Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble. I seràs per a sempre poble. Salvador Espriu i Vicent Andrés Estellés, dos dels nostres més grans poetes del segle XX, dels quals commemorem ara el naixement, ens encoratgen, ens inciten amb els seus versos a aquesta fidelitat al nostre poble i amb ella a la llengua que ens és pròpia i comuna als valencians, catalans i gent de les illes. Escoltant la seva veu, ratifiquem la clara aposta per la plena normalització del valencià en tots els àmbits de la vida pública i social. Hem avançat gràcies a l'esforç de milers de valencians, però tenim encara molt camí que recórrer. Se'ns obren moltes possibilitats durant els pròxims anys, però només el compromís de la societat, impulsat per associacions com ara Acció Cultural, ens permetrà, Acció Cultural i la Ple Camp de Túria i moltíssimes altres associacions. Ens permetrà assolir nous guanys a partir del bagatge que ens han deixat grans autors com són Estellés i Espriu. A aquest futur de treball i d'esperança us convoquem. Visca el País Valencià! Visca!